Bona vespre a tots i a totes. Jo, almenys, vos desitge les bones vesprades, perquè les notícies, pues, què voleu que vos diga? Si enxufeu la tele, enxufeu la ràdio, enxufeu el que vulgueu enxufar, el periòdic... Totes les notícies estan basades en lo mateix, no? Que el virus mos està envoltant i mos tenim que cuidar. Però nosaltres tenim que fer tots els dilluns el possible per a fer la tertúlia, el córner. I, bueno, notícies esportives del nostre futbol, pues continuem tot igual, no? La regional totalment parada, sol se juga per les categories nacionals. Bé, aleshores, pues anem a veure si podem fer un altre programa del córner. I avui hem invitat a una persona, una història del futbol, de Faura, que sempre m'ha vellit parlar amb ell i avui tenim la possibilitat. No és la que toca, que hauria de ser presencial, però, bueno, ho farem com s'està fent quasi tot ara, cada un des de sa casa, i jo crec que ell estarà còmode ahí en el sofà, crec que estarà còmode en el sofà, i podem fer el programa. A mi està, vos diré la figura, vos la diré l'últim, Primer vos presentaré a Juan Domingo. Juan, bona vesprà. Hola, bona vesprà. Bueno, Juan Domingo ja sabeu qui és, que és el col·laborador habitual i mos crida des del poble de Benavites, allí el poble de Benavites. Com tens l'horatge avui per allí, per Benavites, Juan? Fa molt de vent, fa molt de vent per allí? Algo de vent fa i núvol. Si fa molt de vent, el virus no estarà molt parat, no? Anirà correguent, no, Juan? Però passa per el carrer, jo estic dins de casa. Passa. Tu, entre casa i el laboratori que estava a la torre, tu d'ahir no eixes. Sí, anem progressant. Aneu progressant. Bueno, també tenim a Mar San Francisco, també la col·laboradora habitual del programa. Mar, bona vesprada. Com estàs? Hola, Enrique. Bé. Bé. Esperant a veure. Sí, ahir vaig a la Palmera, no? Sí, així, en una pinya colada i sí, en la maca. Exacte, està bé. Exacte. Ves a espai, hola, Enrique, i els demés no som res. Ves a espai, no te constipes, que no te fies. No, hola, Juan, també, que hola, si no, Juan. Ah, menos mal. Bueno, hola. I ara vos vaig a presentar a la figura, no? La figura que... Bueno, jo el recorde com el defensa central, però igual ell mos dona alguna sorpresa. Ramiro Domènech, bona vesprà, Ramiro. Bona vesprà, Enrique, bona vesprà, Juan, i bona vesprà, Massa. Ahí. Tu diràs. Com? I una cosa te vaig a dir, quan te veig a pedra carreria te convidaré, per dir-me figura. Bueno, tinc que dir-te, Ramiro, que per aquell chance que tu estaves allí de titular, jo tinc un poc menys anys que tu, i tu dins de la teua joventut, d'aquell moment, per mi eres una figura d'ací de les valls, m'entens? I bueno, pues lo que ja saps tu, que lo que us recordo de la infantesa li dura pa tota la vida, Ramiro? Sí, no, està clar. Sí, està clar, està clar. I jo recordo quan anàvem allí al municipal i mos ficàvem a les grades aquelles de pedra i el terreno de terra, recordes, Ramiro, de terra? Ja, clar que recorde. Després ja el feren de plantar els seus pés. Però bueno, anàvem prosperant a poc a poc, sí, saps? Sí. Perquè hi havia molt bon equip. Sí. I molt directius, també, molta gent té moltes ganes de treballar. La veritat és que així és com està anant el futbol avant, perquè ells que eren igual com Juan, que estava de directiu, i Enrique, i molta gent que tenia molta afició al futbol, i entonces començarem a fer un equip, i bueno, i aquest equip havia arribat ja aquest, saps? Però tu, primer que tot, Ramiro, m'agradaria que mos contares quan recordes tu que el començaves a pegar-li patades al baló? Està clar que al carrer igual li pegaves patades al baló, allí els veïns estarien farts, no? Estarien farts els veïns de... No?
No, no tenia molta afició jo al futbol. L'únic que passa és que no era un salt que m'agradava molt, però l'únic que passa és que l'anava a estudiar a Salesians, sí. A començar a jugar de porter, I mentre el gusanillo del futbol, i entonces ja vaig passar per ahir en 12 anys, vaig estar en la selecció de Salesians, després me'n vaig anar al Castelló Infantil, o sigui que la meva joventut havia sigut un poc de temps, saps? Duia molt bé el valor i tot, i bueno, i des d'ahir m'havia agarrat el gusanillo i a 12 anys, jo ja estava loco, m'havia trencat la muñeca i tot, o sigui que el futbol ja era com aquest que diu la meua debilitat, o la meva atracció. O sigui que començaves en els Salesians de Borriana, no? Sí, en els Salesians de Borriana, sí. En, des 8 a 12 anys, però 12 anys és quan entra més, bueno, 11, 12 anys, per ahí estaria. I m'entra molt el gusaní, jo, perquè tu coneixies a mon pare, Enrique, sí. I mon pare era un fanàtic del València sí, futbol, i mon pare volia que jugara a futbol, i me duia botes, me duia balons, me duia de tot, i al final m'agarra el gusaní, jo, i venia allí tots els diumenges a veure jugar a futbol, tant ahir com a Castelló, sí. A 12 anys els comencia. Els valors que bueno, a 12 anys, no, a 11. Els valors que te compraria en aquella època no tindrien res que veure d'ara, eh? Que va, aquells tenien... Tu te'n recordes d'aquells valors que duien a la lligaixa de cuero? Que li pegaves de cap i te marcava tot el cuero en el cap? Sí, Moltíssims valors, eh? Sí, entonces... sí. Això, Mar no s'ha conegut. Juan sí, però Mar no. No, i aquests valors... Són moderns, estos d'ara. Estos que vagin hasta en microchips i tot, ahí, supermoderns. Estos li pegaria una furga jo i me pareix que aniria ballant el valor. Començàvem a construir els marats, perquè aquests peixaven molt. Aquests quan se llamaven, quan se banyaven... Sí. Quasi no podies ni alçar-lo, saps? Se quedava tota l'àvia del cuero i tenies que tallar unes sabugades de fort, però bé... Pues estar de porter en esos balons tindria que ser pesat, perquè una balona dices... Pues tu me diràs a mi, per xutar quan... A mi, a tu eres xiquets, també. Quan xutaves que estàs de porter, que estava plovent, si la traies de l'àrea ja feies prou. Aleshores, quan tu estaves en els Salesians, allí xutaves de porter ja... Miró? No, jo vaig començar de porter, però vaig molt poquet, molt poquet. Ah. Ja m'agradava el xoc, ja m'agradava el dribbling, ja m'agradava xutar, ja m'agradava tot. Yeah. De porter, per mi, no. Yeah. Vaig a jugar i ja jugava pel mig. Yeah. Yeah. Sempre de central, Miró? Home, és que, a veure, sempre estava jo un tipus així de... El futbol d'antes no era... un central, sempre n'hi havia un lliure, sí. Saps? Sempre estava en els laterals, estava lliure, estava del central i el central fas, que diuen que era tipus el Belda, que era el que retenia el valor. Sí, compreses com es jugava. Sí, sí. I així m'ha jugat un munt de temps jo, i tant en el sentido que com en les baix. Però normalment la meva feina, si no les baix, era Raer Amadeu, que era lliure, i jo era el central. O sigui que... Quan també me se n'anava una miqueta i estava Amadeu darrere que les traia totes. Vaya lliure que tenies. Vaya lliure. Juan, vaig a dir-te una cosa. Sí. N'hi hava un gran equip. Després te diré jo alguns noms, a veure si te'n recordes. O jo el va recordar tot. Tu ja saps que... Antes n'hi havia una tercera regional, n'hi havia una segona regional, n'hi havia una primera regional, n'hi havia una preferent, n'hi havia quatre equipos en tota Espanya com aquí, bueno, quatre grups de tercera divisió, un grup de segona divisió i un grup de primera divisió. O sigui que tu estàs en primera regional, estàs jugant contra pobles com el Vichy, com el Honda, com el Levante Amateur, com el Sabontino, com el Villarreal... Que està en primera divisió. Estàs jugant contra equipos, el Vichy, contra equipos que avui estan molt més amunt, i com per això no, o sigui, n'hi ha un gran equipo, però... Sí. I tu estàs en primera regional i tu te'n recordaràs quan ve... que el Borriana, que el Borriana queda i si hi ha el primer, després queda, crec que era el Torre Blanca, i vosaltres quedarem els tercers, que no pujarem de Milacre. Entonces la preferència era com avui quasi una tercera divisió bona.
Sí, o sigui, antes estar en primera regional era molt més que ara, quasi, no? Era com estar tocant ahí... Avui la tercera ha desaparegut. Entonces, el segon regional, primer regional i les preferents, saps? I antes, pues, clar, estava la tercera regional, estava la segona regional i estava la primera regional. I la tercera regional, nosaltres la segona regional, nosaltres la guanyarem sense perdre cap partit. I quan marcarem, tota la vida me'n recordaré, marcarem 101 gol, no 121 gols, sinó que marcarem 21 a soles. O sigui, no perdrem cap partit. Cuidado que ha sigut entonces l'únic equip de la comunitat, el que se diu la comunitat, que no havia perdut cap partit. És que era un equip i després damunt potser a primera regional tenim a Julián Castaños, que mos ve del València, d'entrenador, i mos físicament mos fica igual com a Bouets, i quedem els tercers en la primera regional. També n'he pogut pujar. Sí, molt bona arribada. Uau, n'hi ha uns jugadors espectaculars, eren tots espectaculars, tots, i guerrilleros. L'any que pujareu a primera regional, temps darrere contava jo el partit que jugareu en Viver, que s'ajugàvem molt per pujar de categoria. Sí, recorde. I recorde que perdíeu al descans 2-0 i Castaños al descans vos m'emprengué i jo m'entingui que així del vestidor perquè no podia aguantar les barbaritats que vos dia. Se cagava hasta la mare que vos havia parit a tots. Sí, sí, sí. Te'n recordes d'això? Ui, clar, que me'n recordes. I encara guanyareu el partit. Sí, és que Julián, tu ja saps que era... Exacte, era un tècnic que em donava molta motivació. M'he comprès o no? I entre tu mateixa te diria tot el que volguera, però entre tu mateixa te diria tot, tio. Anem a guanyar, anem a per ells, anem a per ells, anem a per ells. Que me guanya un equip d'estos. I Julián te motivava molt. Julián era molt bon entrenador. Mira, jo tinc molts entrenadors, però jo crec que el que més motivava de tots era Julián. Com a persona, Arturo, però com a motivar a la gent era Julián. Julián era bon entrenador. Ramiro, del Castelló, on te n'anares? Del Castelló? No, pues mira, te vaig a dir una cosa. Tu ja saps que n'hi ha procés de 12 anys jo... Va venir mon pare, vingui a la Cera a buscar-me l'any siguient, en 13 anys. Ma mare, pues, viure en 36 anys, pues, la veritat, no volia anar a ningú puesto ni res i no me deixa anar a ningú puesto. Vas fer una paraeta i després, quan sí que se'n recordarà, jo molt jovenet, pues, que tenia 15 o 16 anys, vingui... Entonces estava... Tu quan te recordes del tio Basilio o la muerte, no? Sí, home, ja me digues tu a mi. Sí, bueno. El porteño. Sí, muy bien, tu sempre has estat en el futbol. Jo vam anar al porteño i vam fer un partit contra una gent del port, també, i ahí estava jugant Maceda, estava jugant Tomós. Els dos germans. Sí, estava jugant Guas. Bueno, gent que havia arribat a tota primera divisió. I entonces, jo, en 14 anys, vingueren a veure aquest partit perquè era Perugua el que estava encaixat a l'Oros de Segundo, de director. Vingueu i veureu el xiquet i veureu. I varen vindre claramunt i sol, tota la vida me'n recordaré. Vingueren allí i volien que venen ara al Mestalla, però ja, però jo dic, a mi no me tanquen una altra volta. Perquè tu saps que anàvem al Mestalla antes i entonces tu llista és intern, m'he comprès. I jo dic, a mi no me tanquen una altra volta. I totes les dies tenia amb un tio Madeo i a Peruga en casa. Que jo no vaig, xiquet, 14 anys. Sí. I després vaig jugar en el Saguntino juvenil i vaig jugar molt poquet. I a 15 anys ja m'havia deixat el futbol. Hasta que el vaig fer, si no es vaig. Vaig estar en un procés separat des 15 o 16 anys. Vaig estar separat fins que és 20, que més o menys es començarem així. 5 anyets. I has nomenat el de l'entrenador, Ramiro. Quin entrenador és el que més t'ha cridat l'atenció? El que més m'ha cridat l'atenció havia sigut un entrenador que tenia de nacional, que va ser Vicente Viseus, que estava en el segon club. I Vicente Viseus que me l'havia endut a mi igual com el Paello en Benito Toro, saps? Sí, sí, sí. Perquè aquell tio primer no me volia i després dia,
traen a Dragon Tino y sea Ramiro y 10 más, y tío, después. Pero ella me sabían dos tatoches puestos, me sabían dos, porque ahí no hubiera a mí, pero mira, había agarrado un infarto y lo había dicho ser. Y había tenido también a Tudo, pero que me es más, y había impactado, había sido Vicente Lizar, Viteus, per la. Per la seva personalitat, per lo bé que acceptava a mi, per lo que quan vaig vindre del Faura, el Fragon Tiro, per lo que m'havia ensenyat també, que m'ensenyava molt, perquè també hi havia molt bon equip, i paguen a Montorinès. Entonces jo me n'havia anat a dir, te ho dic en serio, eh? I Domingo ho sap, que jo me n'havia anat a dir amb molt de dolor, perquè jo les vaig estar amb molt de gust. Era, jo què sé, era com quan tal vez de li digueren volia endur-se a Barcelona i havia dit així, jo en el Barcelona seré un qualquera i així en el València jo sóc que fos l'estrella principal, saps? Sí. I jo així, pues, me volia, a la gent me volia molt, la veritat, sí, la gent sí. Era feina, donant puntuacions i quasi sempre guanyava jo sempre la puntuació. Sí, sí. Però l'únic que passa és que, clar, el diner sempre t'atrauen, perquè el diner sempre t'atrauen. I entonces a mi, pues, me pagaren a la primera fecha me dona en 175.000 pesetes i 2.500 pesetes el partit guanyat. I després me compraren un GS el segon any perquè volia anar-me, perquè vingui el Patern a fitxar-me, que el Patern estava en tercera divisió, vingui a fitxar-me quan no volien que me n'anara, doncs entonces me compraren el GS, l'únic cotxe que ha tingut un home. Ai, t'havien comprat un cotxe? Sí, m'han comprat el GS, que anava jo per ahí, Juan. Que te volies, collins? I és que, home, aquest cotxe valgué 333.000 pesetes, es costà en seguro, a tot riesgo i tot, el segon dia. Ara jo crec que me l'havia comprat el president, perquè jo no volia que me n'anara de ningú, era necessario i no volia que me n'anara de ninguna de les maneres i jo crec que me l'havia comprat ell. Tu saps qui era Nazario? Home, clar. Nazario estava casat amb una cosina germana meva. Sí, de ningú Pairó, vivia davant de la meva sogra. Tu, Ramiro, t'havien fet unes propostes igual que les de Messi, en proporció. No m'ho he d'anar. A veure, Enrique, a ti en el Fabra no volia que m'anara, la veritat. Ja ho sé. Tu no m'acordes, si estava gustant Fabra, que en el segon tí no vaig estar 4 anys. I l'any, l'últim any que havien dit anem a fer cooperativa, i el que se traga és un repartiu. Jo me'n vaig a les valls una altra volta. Jo me'n vaig en el Montgamies d'excursió a Eivissa i a tots els puestos. I estava, i jo és que així estava molt amunt, la veritat. Jo em pensava que no te'n recordaves ja d'Eivissa. Tu saps on anava el meu primer viatge? Va, a veure. A Marbella. No, a Benidorm. Sí, té raó. Després a Marbella. Què passava en l'hotel de Marbella? En l'hotel de Marbella, que ens agarrava la corrent a tots al pisó. Però bé, allí, Enrique, una anècdota molt bona. Allí resulta que ens feien a comer, i valia diners, aquest hotel, però era un desastre. Ho feien a... Demà què tenim per mitjà? I feien, demà de primero ensalada i de segundo fideo. Caca, la mare que va parir, sempre tenia el mateix. I hi passen, primero fideos i després ensalada. I l'altre diuen, ja tu, anem a fer paelles i anem a mitjar, que ja estarà bé. Tu te'n recordes, Juan? I fèiem allí 8 o 9 paelles, Enrique, però, clar, tota la gent volia menjar paella, la de l'hotel. I feien les paelles, l'arròs el feien en llum. Perquè és que, com era molt de temps, feien les paelles, si havien ficat de temps, el feien en llum. I aquí tot menjant arròs, però com si fos la millor paella de la vida, tota la gent que n'hi havia per allà. Però bé, això passava bé, això passava bé. I ja acabaràs. T'havies jubilat del futbol així en les Valls, en Faura? Home, clar.
Jo una multa al Saguntino ja no me pagava, dic, bueno, a veure, si traien 50.000 pesetes, sí, era repartir, sí, també me pagaven, no? Però sí, jo ja no havia vist les coses clares, sí, i havia dit, jo me'n vaig, i allí me volia molt, també, però jo dic, jo me'n vaig al meu poble, sí, que ahí estic... Clar, no? Sí, sí, que ahí estic molt de gust. I Arturo no parava, perquè no volia jugar ja a futbol, me'n comprens? Sí, sí. I no volia jugar ja, no volia jugar, perquè tenia 28 anys, i no tenia ganes, a veure, estava un poc fart del futbol, perquè tu ja saps que moltes voltes se cansa un, també, sí, estan, sí, casat, i les xiquetes i tot, sí, pues, la meva dona no parava. Bueno, ja trenques alguna cosa, ja volem. Que ara no cobres res, ja, no passa res. I Arturo no parava. Vull que remiro, i vull que remiro. I al final vingui 50 voltes a ma casa, que li vas dir que no, sí, i al final li va dir, Arturo, va, pues vale. I en Arturo feia molt bon paper, també. Yeah. També era molt bona persona. Arturo és que era molt bona persona. Però el cotxe, el GSN, el deixaves en Sagunto, no? Vingué en companyia teua. Que el cotxe no el tornares quan te'n vingueres. Te'l quedares tu, no? Bé, clar, el cotxe no el comprem, un nom i tot. Ja. I cada vegada que vayan a pagar... perquè me pagaven a plaços des de l'any i així. I encara més el que he d'anar a pagar 25.000 pesetes, que me va tocar pagar-les a mi del cotxe. Era un regal en trombó. Clar, no, era 25.000 pesetes, perquè, jota, te dic la veritat, jo estava molt content, perquè se portava molt ben mi. Però el que volia anar a menys era paterna, i així una miqueta. Però l'únic que passa és que ells s'empenyaren aquí, i antes vosaltres recordareu, i sobretot Juan recordarà, antes, quan te feien el contrat, era un any de fitxa i un any de retenció, saps? Sí, sí, sí. I no podies anar a ningú puesto. Sí. Entonces ja traien una trampeta, xor, de firmar el contrat, firmar-lo sense fitxa, saps? Perquè no n'hi és que era la retenció ixa, però bueno, en fi. A mi m'havia dit a la retenció, m'havien dit que no, que no, que jo no hi era, que demanar-lo com hi era, que un cotxe. Bueno, però no hi ha. Havies demanat poc, collins? Home, en aquell entorn era molt top, però Saguntí no tenia un equip que tenia homes que valien 500 i 600.000 pessetes, també, saps? Sí. Era un equip molt fort. En aquella època el Saguntino era important, era des de la... Molt fort. Sí, molt fort, molt fort. Sí. I després te'n vens així que Arturo te reclamava, però Arturo, en què te pagava? En pastisseig o en què? Arturo era bon amic meu. Arturo sempre molt bé, perquè Arturo sempre s'aclamava a mi, és que guanyar. A ver, tú, que tienes que guañar, y tienes un buen papel también. Ramiro, sí, que te diga, Juan, ¿quién equipo es el que más le ha agradado a Arturo? Que te lo diga, Juan. Tú, Ramiro. Dime, Juan. En Juan se había celebrado el 50 aniversario de la inauguración de la corona. Sí. Y tinguérem allí, ferem un programa en directo, Enriqueo. Sí, sí. Que jugaba al Valencia... veteranos, contra el Almenara de veteranos també, i feien entrevista a Arturo. I Arturo diu, mira si ha passat per equipos i tota la vida en el futbol, i diu que on més a gust estar sempre ha sigut en la Unió Esportiva Les Valls. Home, és que Arturo volíem tots molt. Arturo ja ho ha dit des d'un principi jo, que era un muntanyer, perquè Arturo, com havia passat per tants equipos, saps? Sí. Coneixia tots els jugadors de la comunitat, a tots. I quan te plantejava aquell dia, tu inicia, fa això, viscut amb algú, escolta, ell ho explicava tot de categoria, saps? I tu quan ja hi ets, el jugador i el coneixies més que si havies estat dormint en companyia d'ell. Arturo és que estudiava molt els equips rivals. Sí, sí, no, i que coneixia tots els jugadors rivals i tot, doncs es coneixia. Després Arturo, a mi em duia ahir quan feia el de les penyes de les Valls, ai, colló, de la Vall d'Uxó. De la Vall, que ahir anàvem jugadors de primera divisió i tot. Sí. I m'estimo que Arturo, a més d'un bon entrenador, era un gran amic meu. Però és que, a més, Ramiro, que coneixia a tots els jugadors, és que el millor equip que ha tingut ell en les seues mans, ell va comentar de que havia sigut quan tu jugaves, el teu equip de les Valls. M'entens? Sí, sí. O sea, no és que, a més de que coneixia tots els xavals, és que el millor equip que ell havia tingut havia sigut este d'ací.
saps? És que tenia molt bon equip també, ella, tu te'n recordaràs que n'hi havia una mitja que estava al Cordobés i estava al Sol i que hizo la sua visa en la pilota, sí, no? Sí. Tu te'n recordes? I després ja està, normalment, Raere tenia molt bona defensa, Raere tenia el Viti, tenia el Hueso, estava igual jugava a Sorrella que jugava a l'esquerra. I no t'olvides de Tari. Per això, home, Tari havia sigut... I després Tari havia sigut una miqueta més avant. Tari, una miqueta més avant. I va passar. I això és una miqueta més avant. Sí. Després tu tenies el Sano, que era el Bouet. Exacte. Tant, sí. El Bouet, i damunt, és que davant tenies el Tonin, que quan li pegava la pilota la rebentava. Te comprens? Que tenies sí. Un Cantí, tenies tota aquesta gent ahí davant, però és que tu ja saps que nosaltres... Estres que estàvem, normalment, jo estava quan jugava una miqueta més adelantada, perquè com estava a la tela del carro, i Sorrella estava jugant de la tela del carro, normalment a mi Arturo m'adelantava. Arturo ha sigut l'únic que m'ha adelantat molt amb la mitja, a mi, saps? I després ella estava al coll, i... Allà estava el Sol i el Cordobés, que eren més lentes, però la suavitzaven, sí. I després jo era molt ràpid, perquè jo quan enduia la pilota a Caravant, era Caravant, era... I cascar, Ramiro, cascaves i tat, algo i tat. Oh. A mi no m'has arribat mai ningú, Enrique. Ja ho sé. Tenia molt mala llet en el sentit que no podia veure com un company meu. Jo me'n recordo en un partit que Juan també se'n recordarà en les Estrelles de Niño Perdido. A veure tu. Allí el meu... Espera. El meu amic Amadeo, el meu central, el Willy, que era el que tirava 2 metres, que estava li pegava una sacsa al naso i li va pintar el naso. I jo li dic, tu, fill de puta, ara quan vingui per casa t'arregles el tracte. I quan saquen un córner, li havia arrencat el tobillo. I aquest cau en terra, ai, mamà, fill de puta, mamà! I jo dic, ja podria que te la faria, i l'havia fet. I després, vingui el lío, que el que diu... Juan, vingui el lío, que el Soy dient que li havia pegat a l'àrbit. I era mentira, li ficaren 29 o 30 partits. O sigui, que un animal li ficaren, que era mentira. Tu te'n recordes d'aquest partit, Juan? Home, mira si me'n recordo jo que a raïs, que quan sabíem Juan i Nió, que era el president, sabíem quan se reunia el comitè de competició de la Federació Valenciana, se n'anàrem els dos a la Federació. I estàvem allí esperant la resolució. I així no se n'anem fins que no reviseu bé la cosa, perquè ixe xic és incapaç de pegar-li a ningú. I només faltava que mos enviaren la policia per enviar-nos a Juanín i a mi de la Federació. Ojo al dato. I estiguérem, jo no sé, fins a quina hora de la nit allí. Que se n'aneu. Allí n'hi havia... una persona que era el secretari general de la federació, que li diuen Emilio Zamora, que mos coneixia perquè, clar, nosaltres érem els que tramitaven les fitxes o tramitaven tot. I mos feia, Juan, los dos Juanes, va, marxar-nos ja, hombre, a fer el favor, que està ponent un compromís. I nosaltres, hasta que no reviseu altra vegada, d'això no se n'anem. Claro. I això, ja si me'n recordo jo de lo de Bertu, però això te ho he dit antes. Yo creo, Juan, que al ser un equipo, que tú te recordarás, sí. Y todo, un equipo con les baix, iba al tercer y al cuarto, y a ti va a demanar el segundo, te va a encontrar Borriana, contra el Levante Amateur, contra todos los equipos de Lunda, el Vichy, el Villarreal, contra todos esos equipos, que normalmente, porque tú ya sabes que en el Borriana mateixa, Toni, el d'Almenara cobraba entonces, en aquel entonces, cobraba 2 millones de pesetas, y los que vayan a un montón de dinero, entonces, y nosotros jugábamos todos pues, pero viajet, que nos encantaba, pero viajet a Ibiza, pero bueno, hay muy buenos equipos y la gente cobra mucho. Claro, al estar tú ahí, que no tenías por qué estar, perquè nosaltres tenim molt bon equip, i no cobrem ni una perra, doncs tu saps que així és en tots els puestos, en la ràdio, en tots els puestos,
Normalment, així és, sempre parlant molt bé de tu. Però, clar, jo havia hagut un moment que dic, ai, i així venen tots per nosaltres. És a dir, i el partit que més van recórrer, que me traguen per acumulació de targetes, estava fora, i aquest partit jo no vaig jugar, que jo era contra Borriana, així en casa, ja anem guanyant un 3-0, tu te'n recordaràs. Sí, claro. Ja ho vaig recordar. I en la segona part, mos empataren 3-3. Sí. I arriba a jugar jo i això no mos empaten. Però jo m'he carregat a Toni, li traig el consell contra. L'amenaça una miqueta, perquè Toni era xicotet, tu te'n recordes. L'amenaça. I l'amenaça una miqueta i se m'ha costat per l'àrea, el fill de puta. I s'ha ficat un gol. I després resulta, Ramiro, que el Borriana puja de categoria, que van contra vosaltres en el camp, sí, en el camp del Borriana. I m'hospitava un àrbit de Castelló, mira si me'n recordo, mira si tinc memòria. Tu te'n recordes, mira, i aquest partit, estava jugant-lo jo, i a mi m'ho flaren a pedra, aquest partit. I n'hi es queden, perquè el tio Germán el volea, sempre venia a vorem a tots els puestos. I Lulero, i Enrique Muchato, pobret, en part descanse, també venia a vorem sempre, bueno, venia a vorem. Que tu saps que nosaltres ara estàvem molta gent. Sí, sí. I aquell partit, me tiraren una animala de pedres, i a un futur, i va el president, que vingueren a pegar-me i tot, i va el president va dir, ojalà, jo me'n recordaré tota la vida, i me cobijaren entre Enrique i entre Nogueró, que eren totalment potències. I, o si no, jo no ho sé, perquè havia fet tot això. I resulta que se ficaren i el president havia vingut i s'havia dit, ojalà tinguera jo, me'n recorde, ojalà tinguera jo un xulo com estos, aparant aquells, un xulo com estos xiquets, que no corra ningú i mos han corregut a balonar. És que quedarem 1-1, no? Sí, 1-1. 1-1. I així quedarem 3-3. Sí, molt bé. I d'una cosa que volien guanyar a tots, eh? Pues, Ramiro, i aquest partit últim que jugàrem en el camp del Borriana, que puja aquest dia, el Borriana, mos guanyaren 2-1 i agònicament mos guanyaren. Tità, un àrbit que s'arretirava aquest dia, que li diem Gil Roca, que era aixina, un home molt major, que era aixina el cotxe peludet. Te'n recordes d'ell? Ah, home, clar que me'n recorde. Gil Roca, mare meva, que roïn era el maricón. Tu saps de quin anàrbi me'n recorde jo? Tinc la foto ixa quan del Roig que m'hospitava, perquè el Roig no volia molt de mort, i Colombo també. Tu te'n recordes de Colombo? Ah, mare meva! Tu saps... I el Roig era molt bon àrbit, eh? El Roig era de molta categoria. I vingué a pitar així, la pujada primera, que l'últim partit era les Valls Vilavella, així en el camp municipal. I aquest partit, es comencem a jugar a futbol i estàvem tan nerviosos que no havíem perdut cap partit, que mos fiquen 0-2. Mos anàvem guanyant 0-2. La Vilavella tenia un gran equip també, eh? Sí, sí, sí. Mos anàvem guanyant 0-2. I encara remuntàvem el partit. I jo me'n recordo d'aquest gol que el tenia fotografiat. Jo m'ha ficat el tercer gol, que havia agarrat el balut des de la defensa i m'havia clavat fora de l'àrea, li va pegar un xut, que la pilota s'ha quedat a pegar en tota l'esquadra. S'ha quedat a pegar en tota l'esquadra. I, bueno, resulta que al ficar jo el gol, era, com anàvem 2-2, que ficant dos gols sols ho llet, anàvem 2-2, a ficar el tercer gol, que remuntem el partit, faltava molt poquet i s'hi tira tota la gent del camp. Sí, sí, sí. I un tio Paco és el primer que s'havia tirat, un tio Paco Cagata, que era molt grandor, sí, sí, sí. És el primer que s'havia tirat per agarrar-me i abraçar-me. Sí. I l'àrbit que veu en aquest tio, cara d'ell, va pegar un tir. Diu, hòstia, aquest tio, ai, no, i l'àrbit, havia de pegar-me. Això és un boniquet molt bon. Tu, Ramiro... Ramiro, i el dia de celebrar l'ascens, la traca en la Guàrdia Civil? Oh, quin dia havia sigut. I seria el dia de la Vila Vella. I seria. El dia de la Vila Vella, que estava, i sé com li diuen, Santana era, la Guaixina, li diuen aquesta Guàrdia Civil, que era ell jove, un xulet. Sí. I li se tiraven tots amunt i volien tirar-ho per la paret, però sí. Cap de porfó, fraire. A més, sé que... I sé que... Perdona que te detalli. I aquest any, el camp jo crec que sobrepassava les 2.500 persones. Sí. El que jo estic mirant, estava mirant les fotos i dic,
la puta llet que ho ha parit. És que està entre el dalt de la paret i tot. Sí, entre sí, la gent de la Vilavella i la gent d'aquí. Jo crec que sobrepassaven les 2.500 persones, perquè és que no calia ni una filera. Sí. Jo no sé com podia poder el futbol, escolta. Sí, sí, sí. Estava al camp arrossat. Sí, i aquell tonto volia que no tirara el tanque. Tira a pagar-la i se crema el pantaló, el guàrdia civil. Sí, sí, sí. I va i mos toca anar a declarar a directius al quartel. Ai, mare. I tu també devies anar, Juan. Tu te'n recordes que he tirat amb la pistola i tot? Sí. I l'altre guàrdia civil li va dir: "Ei, párate, párate, hombre". Home, ja m'ho contaren a mi, perquè jo estava en el club. Sí. Volia que li pagarem els pantalons. Diu: "A vostè no li ha dit ningú que tiri a pagar la traca, home". Això en aquella època. Ojo, en aquella època, la guàrdia civil. Bueno, però tu te'n recordes? És que era, jo, que cada volta que me donen ganes de plorar i tot... És que era espectacular, tio. És que anàvem a jugar fora i venia un autobús o dos autobusos, a veure-nos. Sí. Tu ja m'animaves de gent, m'animaves de gent, no sé, enrere. Sí, sí. Però, Nico, ara s'ha perdut un poquet. No, però a veure, la diversió d'antes és molt diferent a la de avui. Perquè avui ja estan en ordenador, la gent pràctica molt bé de poc. La gent va passejar per ahí, o va córrer, o va amb bicicleta. Tu ja no com està avui, nena. I antes no, antes anem tot el futbol, no li ha d'altra cosa, com aquell que diu. Tu, Ramiro, i alerta el sacrifici que feien els directius, eh? Bo, clar. Perquè tu, jo no m'imagino jo ara estar en una directiva, perquè estaria com un rei. Tu te'n recordes? Ui, entonces lo que fèiem nosaltres, i els diners, ojo, els diners que costava mantindre l'equip, perquè tu, ara els jugadors s'emporten l'equipatge a casa i se'l llaven i després ja el tenen ells ahí. Sí, entonces, teníem a Líder i a Fina, la germana de Baltasar, que mos llevaven els equipatges. Teníem a Xirbal i al tio Pasqual antes, que mos limpiava el camp i mos el regava, perquè era césped natural. Sí. Era césped natural. O sea, que vos cuidaven bé? Sí. A veure, jo, l'únic viatge que ha regit en Juan, que Juan se'n recordarà, en Juan i en Juanina, perquè estos, mira si miraven, vaig a dir una cosa, mira si miraven la peixeta, perquè, clar, i Sarvis valia molts diners, i Ixa Regional, entonces, valia molts diners. I va ser mirant la peseta que jo vinc del Saguntino, i a mi, clar, el Saguntino tenia molts diners. I el Saguntino, jo quan arribava allà, no duia toalla ni duia res. Les botes límpies, les tenia damunt del meu lloc, la camiseta, els pantalonets, tot. I jo arribava al Saguntino, si fiquem a jugar i tot, tu te'n recordes en Torre Blanca que estava ploguent i allà el camp era negre, de terra negra? Sí, te ha dit. Quan vaig demanar el xampú que me digueren revolucionari. I a tot jo, si ja veig el xampú i res, hòstia, m'ha el xampú, que el xampú valia... Quan volia dimitir i tot, tu te'n recordes, eh? Quan vaig demanar el xampú de revolucionari. És que vos digueres hasta pedaç, home. A veure, però tu saps com anem? Si per aquí, està aquí, té. Tu, Ramiro, negres completament. I una altra cosa que també fèiem, vos portàvem les botes límpies sempre. Sí. No, a ti estava molt bé, a ti era un equip així, a veure. L'únic que havia faltat així és que els vestuaris havien sigut més grans, perquè, clar, les camisetes les llevaeu, i duia les camisetes, no duia pantalons, calces blancs, tot el que tiraves allà te'l duien llevar. Escàndals. A veure, tot llevaet i tot. I les botes, jo me'n recordo que les botes les limpieu i tot, però l'únic que tenia de mal, Juan, eren els vestuaris, que allò m'ho reduís, tio. Sí, home, claro. No eren els vestuaris nous ni res, i vestuaris aquí estaven tots amontonats, per sentar-se un si tenia calçat de l'altre, o sigui que l'únic mal que tenia, però tot l'altre era... I el més bonic de tot, era
copes que fem, els dinars que fem... Home, això sempre és el millor, de xorras. I, no, nena, i ara mateix l'amistat que n'hi ha entre nosaltres, que no n'hi ha ningú que diguera ni això ni allò, una amistat enorme, enorme. I un equip, no? Un equip, per això guanyar és. Per això guanyar tots els partits. Però, ja t'ho dic jo, que jo sí, estava molt, però molt content. Tu dones compte l'afició i tot com estàvem nosaltres, tu te'n recordes els dinars que ens pagava per lo menos dos o tres Enrique el Moliner, així en el Molí? Home, doncs clar que me'n recordo. I és que pagava en pas descanse també el tio Paco Camarelles. El tio Paco Camarelles. I Chivo Condomina, i Chivo Condomina també, que jo lo agarré aquest tio. pagava algun dinaret i sèpia i de tot. El tio que feixen doses, si que li viu bé. No, se portava molt bé. Llumener, tu saps quin partit m'havia impressionat a mi? És que te dic Llumener ara, però bueno. A mi ja, no me sap mal, home. Ja, tu saps el partit que m'havia impressionat a mi, que havien fet un partidàs quan vingui el València. Tu te'n recordes quan vingui el València en totes les figures de mi? Jo tinc una foto en carrete. Que vingueren totes les figures, tio, i quedaren 2-3, que me'n guanyaren 2-3. Sí. I jo me'n recordo, estava d'entrenador, vingué mestre, i l'entrenador era Marcel Domingo. Marcel Domingo era. Era l'hombre de l'Àtico, que li diuen. Qui debutà en aquest partit, en el València? Home, ahí estava Saura, estava Miguel Ángel Arón. No, debutaren... Estava Pepe Claramunt, debutà de porter Fernández Manzanedo. Home, i Tapia. Tapia és que a la segon part, perquè estava Manzanedo, i Tapia a la segon part. Tota la vida me'n recordaré que el coneixia jo tant a Tapia, i me'n vaig anar una tibola i va-li fer una parabola. Manzanedo. Que no presa tres, i va-li pegar la cepa del poste. Ai, a la Marcela, jo no presa tres. Manzanedo i Cabral. Manzanedo i Cabral, els dos. I saps quina anècdota tinc jo d'aquest partit, del València? Digues. A qui expulsa l'àrbit? Ui, no me'n recorde. A Castellanos. A Castellanos. Ui, no me'n recorde. A Castellanos, però no me'n recorde la poesia. I Castellanos no volia aixir-se'n. No volia anar-se'n. De camp. No volia anar-se'n. Jo de delega de camp dic, ai, mare meva. I vaig cridar l'àrbit. Delegao, venga usted pa acá. Sáqueme a este tío de aquí. I davant de l'àrbit, el castellano me diu, ¿de dónde habéis sacado a este tío? ¿De dónde lo habéis sacado, hombre? Y jo li dic a l'àrbit, hombre, que és un partido amistoso, diu, que nada, que m'ha insultado, hombre. M'ha llamado que no valgo para nada. Que diré castellano. Que castellano venia del Granada. Sí, me'n recordo jo. I aquest partit, tu saps quina anècdota tinc jo? Aquest partit, tu saps que preparàrem el sopar en el frontó, que era el bar de Diana. Sí. I Marcel Domingo havia dit, mestre, que una mesa, perquè li digueren a Diana, una mesa con agua i otra mesa para los chiquillos lo que quieran beber. Bueno, i resulta que se piquem i entrem a tota la taula preparada, tu, i entrem allí a sopar i els de Xenera Xestor mos arren a mosatros a l'àvia i ells encavallen de tota la xesta. Jo també la deia tot jo, però vosaltres de Cadeu, jo també era de pastoret, ja tenia 26 o 27 anys, però vosaltres de Cadeu. I Miguel Ángel Arón i Saura, que Saura era internacional, i Saura que feia, i així que jo, vete i traenos un porro de cotxes de pesca i castalla, trene, ja, i vosaltres... No me da la Mariana, si casi no me has de porro, y Miguel Ángel Arón y Saura no porro, yo es que me había causado impresión, porque claro, yo me he picado la maulla, y toda la vida de la tabla, cerveza, niños, limonada, y eso, y aquí me he enamorado de la maulla, y ese claro era a la chichana, no eran tontos, no, no eran tontos. Bueno, Ramiro, ara seguixes el futbol actual o ja t'has desconnectat? A veure, havia estat jo, després quan s'acaba el futbol així, ho havia agarrat jo, tu saps que tenia el Kenalo, ho havia agarrat jo, havia passat pas de president, i ara clar que és el futbol, tots els diumenges i tot, Pero Ramiro, ¿tú te imaginas al teu equipo de entonces, Chuantara, en el césped este, en estos balones,
en els àrbits d'ara, que una pataeta vas al carrer, t'imagines? Uah, mare meva, entonces haver arribat jo a primera divisió. Però, clar, i a més, és que és que n'hi ha. Tu, jo me dono compte avui quan vaig al futbol, que li peguen a la pilota i la pilota no trenca ni un segon. Me compré, no se'n va ni un mil·límetre. Sí, sí, sí. I, sin embargo, antes, quan xaves, jo a mi m'has començat a xifar en camp de terra i n'hi havia alguna pedreta i potser la pedreta te bota la mà o la tenies que parar. I avui, jo sempre ho dic, quan no sabien a parar a fer la pilota, dic, pare, mentira que sigui xos de primera divisió. I jo me recordo que tira va pepinar cara amunt i quan te baixava, rap, me la deixava en el peu. Me la volia deixar en el peu, saps? I pa parar-te la pilota quan te vinguera forta i tot. I ara jo m'he apuntat a tios d'estos de primera divisió i dic, bueno, com pot ser possible? I veig la defensa del valencià, que dic, hòstia, que ruïns són, tu. El meu equip de tota la vida i que ruïns són. Tu, Ramiro, tu... Tu pegaves patades perquè me pegaves, eh? Ah, clar, jo... Però n'hi havia un delanter de l'equipo que me pegava més que tu. Qui era? El que més me pegava era Amadeo. L'únic Amadeo... Sabia pegar les bombes. Sabia pegar les bombes. Amadeo, que era molt listo. Sí, jo, el delanter... Sí, sí. Sí, seria Emilio, del Sitges. Ah, Moreno. Emilio Casador. Emilio de raça faurera. De raça faurera. Clar, però Emilio tenia una potència, no? Te parece Emilio, la faena era teua, eh? Com... No. I s'estava més partits suspès que Joan. Sí. Venia d'una suspensió de 3 o 4 partits i al següent partit, el primer partit que jugava a la calle otra vegada. Les patades que pegava. Sí. Jo, el delanter, a veure, el delanter més habilitós que n'hi ha a Sitges, i era, però era, diguent-te una mala paraula, un cabronet, era Ferris. Ferris l'ha dit en un partit i diria, ja m'ha cagat en la puta llet que t'ha carit. Cabró. Bueno, en aquest cas, tirar darrere i voler regatejar encara un defensa o dos. Sí. Feia lo impossible. I feia lo impossible. I quan li dius, dóna-la, que la pilota està donada a la porta de la casa. No te donarem un barri, te l'endús a casa, però ara passava. Però era habilidós, i ràpidament. Era habilidós i ràpidament. Sí. Tenia bona delantera. Tu saps el que me recorda a mi quan me veu per ahir moltes vegades? Perquè és molt repetitiu. Sí. Juan, tu saps quan el porter del Peníscola me trenca la clavícula en el camp de Faura? Sempre dic el mateix. Torres, diríem, aquest porter. Torres. Bueno, Ramiro... No res, bueno, què t'ha paregut la xerraeta que han fet? Pues molta il·lusió, Enrique, la veritat, m'ha fet... A veure, normalment sempre te presenta això, sí. I sempre te records, i més quan estàs en un lloc, sempre te records molt bonics, no? Sempre hi ha alguna coseta mala, però jo crec que les baix, no... Aquell equip, jo crec que era un equip espectacular, no? Jo crec que no tinc mai res mal. Érem molt amics tots, anàvem sempre junts i jo què sé, era una amistat molt gran que tenies. O sigui, no jugues a futbol per interès, no? Jugues a futbol més per divertir-te, sí, que per interès. I m'ho feixen bé les coses, però m'ha aparegut l'entrevista. Enrique, molt agraït perquè m'ha aparegut l'entrevista i ha tret uns records que potser un record que potser no els tenien al cap. I ara entre Juan i jo, pues, m'han pensat algunes coses. De categoria, Enrique, molt bé. M'alegre que bueno, t'hagi alegrat a tu també, no?, el recordar aquells moments, perquè la veritat és que quan, el que has dit tu, quan tu has estat en algun lloc i has estat amb un to bé, pues, que t'apareguen ara moments, que te facin recordar aquella època, sí, pues, sempre te dona una miqueta d'alegria. I després... Després de la situació que estem ara, Ramiro, de que no podem eixir, no, estem un poc calentes de cervell, pues sempre va bé, sí, sempre va bé recordar i fer quatre rises, no? Sí,
de lo que havien gaudit en aquell moment, no? Jo personalment t'agraïs molt el que has volgut participar i que mos contares la teua història, no? Que com he dit a l'inici, jo te recorde perquè en aquell moment jo anava amb els meus amics allí, s'assentàvem a la grada ixa alta del córner, que on estava el marcador, sí, sí, sí. Saps? Sí. Sí, sí. I, bueno, el camp, el que tu has dit abans, eren 2.000, tots els partits, 2.000 persones allí. I bueno, no, ves tu que una participació del poble que te feia traure la carn de gallina, no? I això ara, pues, per circumstàncies de la vida que sol canviar, pues això ara no passa. I sempre estos momentets de xerrar, que és com si estiguem xerrant en una tauleta del bar, pues, està bé, estos moments. L'únic que ens falta són els cacauets i la cerveseta, no, Ramiro? Això és de veres. Jo, l'únic que... Enrique, perdona que te talli una miqueta. No. L'únic que a la nena no m'ha fet ninguna pregunta i després te vaig a dir una cosa. No era el poble. Sí. Havia sigut una unió en aquest equip de 5 pobles. Sí, del sí, de 5 pobles. Sí, era sí, massa, sí. Era 5 pobles. Teníem una unió enorme. L'havien fet pel futbol, la unió ixa. Venien de tots els pobles ahí a Moret i tot. I és d'aquest poble, és d'aquest poble. I era molt emocionant, era molt emocionant. Sí, perquè tots els jugadors eren de les Valls, eh? Sí, exacte, no n'hi ha jugadors de ningú puesto, eh? Ni de Sagunto, ni de Port, ni de València, ningú puesto. A última hora, quan hi hagueren ja baixes i que tingueren que fitxar, si fos que digus quants. Sí, però el que era, Juan, el que era les Valls, sempre han sigut sempre tots del poble, el que era sí, les Valls. Sí, sí. Després, per circumstàncies, pues, la vida ha canviat i ja ara n'hi ha un futbol en quart, un altre Mini Feiró, un altre en Faura, terror i gran. Però bueno, no pots anar contra la voluntat de la gent. La gent té la seva voluntat i la hem de respectar, i res més. Però aquests anys, ahir, mare meva, és un poble, érem un poble soles, sí, érem, sí. Anàvem, era un poble. Sí, sí. Recordes que diuen les balletes, ja venen de les balletes. Sí, sí, això no ho diuen els del Sant Pedro, quan anàvem allí. Sí. El Sant Pedro, tu saps el que diuen quan entraem? Aquí vienen los hijos de puta de los valles. Te'n recordes aquell que ficava un bidó d'ixos grans de medicina de la porteria de Mesa? Sí, sí, sí. Pum, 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 en el bidonet, fent la malla. Sí. Mar! Pues molt bé, Enrique, jo... Mar, fer-li alguna pregunteta a Ramiro, perquè Ramiro, ella coneix el teu nebot, però a tu no, saps? Ah, normal. El teu nebot sí. El meu nebot és més guapo que jo, això no. Però... I és molt xerraor, eh? Sempre que li pregunte, ell està dispost a parlar. Sí, perquè te vaig dir una cosa, no sé dir-ho, jo estic passant un moment, per la veritat, que no m'ho paguen en diners. Estic passant un moment del record, si són molt bonicos, i damunt és el que ha dit Enrique, que com estem tancats i tot, a soles volen que disfrutar parlant i recordar coses que han sigut sempre boniques. Mm-hmm. Se nota que tens ganes de parlar, eh? Sí. Home, tinc coses que contar i que explicar. A mi m'agrada sentir lo que jo a aquesta època no l'he viscut i m'agrada saber coses. Tu parla, Ramiro, que podem estar hasta demà de matí, tranquil. Però... No, però a veure, que podem arrollar sobre el que vulgueu, eh? Que a mi, la veritat, jo dic, hòstia, a veure si me fico una miqueta pesa, eh? Però, perquè Mar, com a... Mar, Mar, que Ramiro, si t'has percatat, ha dit... que el nebot és més guapo que ell, ara diu, però és que això ho ha dit perquè Ramiro, quan era jovenet, era, a més del capità, era un dandy, eh? Era un dandy. Pues ho tenies tot. És que jo, com a no el conec, sols conec el nebot, però bueno, ja me faig una idea, si m'ho dius, Regina. Clar. Tu... Ramiro, ara podries fer-te, ja que has estat tants anys... futbol, ara te podria fer entrenador, hi ha un equip del... Ja havia estat entrenant un any. Ja no vols? No, jo t'explicaré.
És que normalment les lligues sempre se juguen a l'hivern, i llavors jo tinc 7 o 8 gossos i vicencs, sense escopeta i sense res, sense els gossos sols, i m'agrada traure-los, i m'agrada anar a caçar, saps? I ja, entonces no puc. Si jugaren dissabte, pues encara me faria gol, de quant en quant te tindré, perquè jo tant te tinc molt, jo tant els anys ensenyant-los als xiquetes que tu els coneixeràs, a Bouvet, a Colau, a Fideja, bueno, esto es más contento. Pues, això s'entrenava jo, que me dien fill de puta, mos vas a matar. Me dien tots, això s'entrenava jo. Jo, el que és el món del futbol, ha estat de president, quan tenia el restaurant. Sí. Després ha estat d'entrenador, perquè vine, i s'entrenes, va, aniré, ja està 2 anys, i bueno, me venia una miqueta mal tortet per això, perquè quan hi vaig diumenges jo volia anar i no podia anar, o anava a una cosa o a l'altra. Entonces per això, i normalment com avui se juguen quasi sempre diumenge, doncs pues no pots. Jo havia estat a punt de traure-me l'entrenador de juvenil, perquè me'l pagava Massario, el president del Santino, perquè ell m'havia dit, tu vals, que jo tenia molt mala llet. Jo, és que es bramava això. Dir-li guaguant, quan ve alguna xuaix, me cago en la mare, que no s'ha fet ahí. El que esteu contant ja me feia una idea. Ahí, a per ell, se tenia que fer en ell. Jo me recordo que Julián me feia, vamos a ganar el partido, ¿eh? Yo te pago una... Nos vamos tú y yo a cenar, pero vas a ganar el partido, ¿eh? Vale, y a estos, tú saps a Pep Serera. Si tota la vida me'n recordaré, Enrique, veus? Lo que hice les coses, a Pep Serera... Jugava jo darrere d'ell i ell jugava davant de central. Sí. Dóna compte que Pep Serrer tenia 15 anyets. Sí, sí. Jo tenia 25, 26 o 27. Sí. I jo a Pep Serrer, sempre que me veu m'abraça, li pegava unes galtaes. Pobre. Perquè, sí, no, de veres, jo me sabia mal, però Julián me dia, cacaler, me caguen l'hòstia. I entrava a vestuari i feia, era un crió, era un crier. Quan sí. Duc a Villarreal, se van donar en 15 anys. Sí. Era un crier. Però ja era molt grandot i tot, sí. I deia, mister, que se me pega, i diu, o te callas o te barreo jo també. perquè anava, perquè no tinguera por, sí. Me compres, tira-li, sí. I així, eh? Sí, Julián sí, Castañón sempre me deia a mi, a por el sano, que tiene miedo. Ha de pegar un porrato i elevalo 2 o 3 metros por arriba, hòstia. Jo li feia un entraes al sano, i el sano... Pensever, home, m'estien així, veus, el Manolo sí que no havia arribat a jugar, però Pensever sí, Pensever el tenia errat, i Miquel Colón, que tu te'n recordaràs que havia arribat vingui per Miquel Colón. Sí, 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 sí. Sí. I se n'ha cosa en duga de Pensever. Sí, sí, sí. Bueno, però sí, són coses que, mira, que Colón tenia una cara, però el Pamoncho, a mi Miguel era millor que Òscar. Moment, i dona compte tu que Òscar ha arribat a jugar a la selecció espanyola, som dic, sí, sí. I per mi Miguel era millor que Òscar, millor, perquè tenia una miqueta més de geni, sí. Però era un bandido, tenia 4 dies i ja era un bandido. Sí. Molt bé, Ramiro, pues agrair-te, no? M'alegre molt. Agrair-te que mos contaves la teua història i, sí. Bueno, nosaltres ho hem passat bé, no, Mar i Juan? Sí. Molt, molt. A mi m'agrada molt sentir-te, Ramiro. Moltes gràcies, mare. Jo fatal, perquè tenia així 2 fulles que m'ha fet entre ahir i avui per dir-te coses i no te'n dic cap. Però és que, a veure, Juan, tu ja saps... Si hi ha coses per explicar. Tu ja saps que jo he estat molt, últimament, perquè he estat molt en el món del sindicalisme, i quan vas a parlar entre 300 dones... En un almacent, tu normalment t'apunta les coses i s'assolla i no és mai res del que t'apuntes. No és d'ahir. Que té que ser tot. Té que ser tot. Improvisat. I d'acord. Improvisat. Improvisat i d'acord. I d'acord. Ramiro, per acabar jo, tu saps de lo que més content estic jo de la meva estància allí en les Valls? Dime, Juana, dime. Que han tret 2 jugadors de primera divisió. Ah, home, clar. Uno de segon divisió B, que era sí, yeah. que anar a la Unió Deportiva Vall-d'Uixó quan estava en segon divisió B. Sí, sí, a mi no m'ho diguis, ha jugat contra ell. I Manolo, ja veus tu, Manolo arriba hasta anar a provar el paello. En el Madrid. En el Real Madrid. Home, i damunt de xuvols han tingut també, han tret un director deportiu, que és Manolo de Levante. I ara, ja està. Sí,
jugar en el Albacete, en lo que vi en la el queso mecánico. Exacte. De totes maneres, quan tu ja saps que el futbol avui està molt diferent, perquè avui n'hi ha molt ojeador, n'hi ha molta gent desidents i tot, i antes als pobles no anava ningú a veure ningú. I se'n dugueren a Tàpia, dona compte tu que Tàpia això era a València. Diria que n'has tingut a tres de primera divisió. Tàpia això no a València, l'únic que Tàpia, pues, ja veus tu, l'altre cas de la Munyic i tot això, pues, i en la Mestalla estan de titular indiscutible. Sí. I després en tots els equips, perquè Tàpia era un gran porter, un gran porter. Sí, sí. Tu saps que estava destinat a ser el porter de València a la temporada que se trencà la però... I li donà l'ocasió a Sant Pere? Clar, és que a Sant Pere li lleva el puesto perquè Tàpia en aquell temps no pensava les qualses. Bueno, era molt jovenet, sí. Tàpia, però bueno, se trenca la munyica i és quan li dona l'opció a Sant Pere, perquè ara poquito, no fa, eh? I entonces Sant Pere se fica ahí i ell, pues, damunt. És que Tàpia tenia una cosa molt mala, també, que no anava en avió, eh? Ell no podia pujar en avió. Ell, quan anaven... O el duien en barca o el duien en cotxe. Tenia fòbia. O el llom. Tenia fòbia, pues, això fa un munt, els equipos. Sí, o si sí, no està sí. Piar, això no té conseguit els equipos de primera divisió. Sí, però sí, mira, sí. Ahir quan s'implantava i dia que no era, que no, saps? Sí. Era aixina, però sí. I han aixit, i haver pogut aixir molt més suor, però no haver pogut aixir d'ací. L'únic que passa que tu ja saps que n'hi ha molta gent que se cansava, perquè has tingut xiquets que han tocat la pilota, m'he comprès o no? Sí. Però, clar, en aquell entonces no era igual. Aquell entonces vosaltres que teniu que apanyar conforme podíeu i paixíem la ràdio, pues aixíem perquè no cobres que perra ni res i era l'únic que té, pues que anava bé. I anava molt ben dirigit. Això I perquè estava jo en València, en Radio Color, en Conejero. Sí. Te recordes? Clar, que me'n recordo d'aquell cabró. I si anàvem a això ara a venir Carló, i vas marcar el gol de l'empate, el segontino, vas marcar el gol de l'empate, i va haver destaca a Campos, tu t'has recordat de Campos? Home, el central. Me destaca a Campos i a Vidal, que són els dos únics que no juguen, tu. El palanquer. I jo dic, la mella, puta, i tot dient, i tot felicitant-me del partit que havia fet jo i tot, i jo dic, ara és que en el diari, ara és el món en el diari. I ve ell i me felicita, diu, ha sigut el millor de tots. I a este fill de puta de Campos, com era tan veterano, va dir, mira, ja, palanquers, va, mona que te convide a tres cerveses, però me tens que ficar destacat, i no havia jugat a partir. Bueno. Molt bé, Ramiro, molt bé. Bé, Ramiro, molt bé, pues bé. No res. Agraïm, ja te ho ha dit dos vegades i moltes gràcies, Ramiro, per la teua participació. No, jo agraït a tu per haver pensat en mi damunt, per recordar un poc de temps d'aquest gran equip que era la Unió Deportiva en les Valls. Sí. Era un gran equip. Sí. Me'n recordaré tota la... Bueno, era un gran equip. I a l'afició i als directius, sobretot als directius també, que els directius tenen... Se rascaen a punta volta a la butxaca, saps? Gràcies. Sí, bueno, no, de veres, tu saps, bueno, tu saps. I ara, per acabar ja, Juan, Ramiro, per acabar, a l'inici de començar a contar-nos, mos has nomenat al teu pare, no? Sí. I tinc que dir-te que, aprofitant això, però no he volgut dir-te-ho hasta per acabar, que recorde... i a la meva infantesa, el teu pare, que el teu pare pues, em portava al meu, al futbol. Sí, molt bé. I se n'anaven els dos i, bueno, això és, forma part de la meva història també. Sí. I com el meu pare sempre m'havia parlat molt bé del teu, l'estimava igual, com si fora una persona molt coneguda per mi, no? Que vaig a contar jo ara, perquè m'has de recordar, tu veus, que vaig a contar una anècdota que... Mon pare, per anar a parlar de futbol amb ton pare en la peluqueria, sí. Totes les setmanes me tallava el moño. Jo tenia una xerra. Me cagava al davant, totes les setmanes el xiquet allí, a tallar el moño, perquè ton pare, el tio Paco Granja, i mon pare tenia molta amistat, sí, també. Sí. S'agradava molt el futbol. Mon pare. I el tio Paco Granja tenien, i d'així s'agradava a València, que damunt que anaven, en una montesa, bueno, el futbol, sí. Damunt tenien el passe...
el passen al sector 7 i el tenien a la segona fila per no perdre detalls, saps? Sí, sí, sí. Més sí, agarrant-te. Sí. I, home, ton pare haurà anat amb un pare i estaven allà davant. Diumenge sí, diumenge no, se n'anava perquè, sí, perquè ton pare ben pronte ja tenia cotxe, recordes? Sí, sí, tenia gordini, sí. Exacte, i el meu pare no tenia, no, bueno, no tengo mai cotxe perquè no sabia tenir el carnet, però que quan tenia que anar al futbol, pues se n'anava en el teu. En el teu pare, saps? Sí, sí. I bueno, i també me contava històries de la joventut d'ells, perquè el tio teu, el tio que vivia a Barcelona... Sí, sí. Ell sí que era íntim amic de mon pare i, bueno, s'ajuntaven en el teu, sí, sí, en el teu, i, bueno, eren una, feien una pinya, no? Feien una pinya. Mon tio Di Guardó no ho saben la gent, però és el primer jugador que havia jugat en primera divisió. L'únic que mon tio Di Guardó en l'Espanyol, en l'Espanyol, primer jugant en el Melilla, sí, i després jugant en l'Espanyol, mon tio Di Guardó. I sí, diuen, el primer jugador que ha jugat en primera divisió, no, no, que mon tio ja... Ara, l'únic que passa que en aquell temps, pues, dona, quan tens el valor, sí, seria una pedra, no crec que fora. Pues molt bé, Ramiro. Pues... Moltes gràcies, Enrique, moltes gràcies, de veritat. Espero que te ho hagués passat bé i... Bé, de categoria. I no res, només puguem eixir al carrer en condicions normals, ja se donarem un abraç, eh? Muy bien, Enrique, cuanto vulguis. Vale, cuida't, gràcies, eh? Cuida't. Vale, adéu, Ramiro. Bueno, què vos ha paregut, Ramiro, eh? Una figura, un geni i una figura del futbol d'ací de les Valls, eh? Que... No, la veritat és que sí. Jo no coneixia Ramiro i tot el que ha contat, la veritat que me pareix superinteressant i també saber com s'ho passaven ací antes i l'equip que n'hi havia. O sea, m'encanta saber això perquè no tenia ni idea de que n'hi havia un equip tan bo antes ací de les Valls. Sí, sí. Hauràs flipat, eh? Sí, sí. Home, tres anècdotes que heu contat. Bueno, pues no n'hi ha encara més. Sí, ja m'imaginava ja. Sí, sí, mare meva, sí, tots els anys. Sí, sí. El camp estava, Mar, que, però de gom a gom. Saps? Sí, quan ho estàveu contant, m'estava donant esta enveja. Sí, sí, sí. Sí, no, sí. T'ho he imaginat en aquest camp, sí, quasi 2.000 persones. Sí. Mare meva, moltíssima sí, gent. Sí, sí. Imagina't. Te imagino lo bonico que tendría que ser jugar en tanta gent que anava a veure los apostes i tot. Sí, sí. Seria un... Per això, els equips de fora, quan venien així, pues clar, era algo especial per ells, però en contra, no? Perquè era molta pressió per jugador de fora, saps? Clar, clar. Era molta pressió. Així una jugador en casa sí que t'ajuda i t'anima i... Lo típic de jugar en casa i l'afició és un home més. Entonces, guanyarien tots els partits, imagina't. Jo recordo, i sempre ho comento, sempre que parlem d'aquests temes, sempre ho comento, que havia hagut un partit que havia plogut una miqueta, i estava que si plovia i no plovia, plovia o no plovia, i la mare de Quartillo va anar al futbol, que ja anava tots els diumenges, la tia Emília, saps? I ella se sentava sempre a primera fila i havia anat en un paraigües, saps? El paraigües ixe, igual el xoal que xoava de lateral o d'extrem, de fora, en quant el notava el llom, saps el que vull dir-te? I havia hagut una vegada tantes que un del públic li havia dit una paraulota forta i en aquesta paraulota havia nomenat a sa mare, no? Ja se podeu imaginar. I se gira ella, que portava paraigües entre mans, i li pega una paraigua a eixe del públic, saps? I aquell se queda parat, diu, escolta, que això que acabes de dir és que jo sóc sa mare, saps? Però primer li pega la paraigua, després li va dir que era sa mare. No, home, claro, que se la mereixia. No havia sigut al revés, no li digui primer que era sa mare. Bueno, han hagut allí anècdotes molt, molt curioses, no? Jo a la no? mare, Enrique, sí. A la mare d'Enrique, ai d'Enrique,
a la mare de Ramiro la vist tirar-se el camp a per un jugador del Canet, que li diuen Blanco, que li pega a este, i se tirar al camp, al mig del camp, a cascar-li al Blanco. De més, alguna vegada el veig al Blanco i tu te'n recordes quan se tirava la mare de Ramiro per tu? Dic, jo crec que me'n recordo, ja. Tu mira si n'hi ha una anècdota, això. Mar, estàs prenent nota de per què els àrbits no volen, no es fa molt gos vindre ací a este camp? Sí, estic ara antes un poquet. Pensava que ho sabia, però no tenia ni idea. Ojo, que jo, que estava de delegat, jugaré en un partit així, sí. I els de l'equip contrari, els aficionats, començaven a deixar això, i quan s'acaba el partit, entrem allí, jo vaig allí per firmar-li l'acta i això, dic, madre mía, si s'encanta a usted, tio, si m'encanto jo, i fa aixina i se tragué una pistola. Ui! Se tragué una pistola! Bueno, Juan, què dius? Tens alguna novetat? Bueno, tens alguna novetat? Una novetat que no m'agrada gens. Ja? Sí, una novetat que ahir el president de la Generalitat va dir que això no se va acabar el dia 14 i que van haver unes quantes setmanes més. Ja. Continuar conforme estem. Sí. Malament. Sí. Aleshores vol dir que ja se clavarem en el mes de març. El mes de març ben avançat. Eh? O sigui que cada vegada agarra més força el que jo opine. I a més tinc que dir una cosa, eh? A mi no m'agrada, vaig a fer una reflexió, no m'agrada que la federació diga que mitja lliga i un partit i s'acaba la Lliga i n'hi ha ascensos i descensos, a mi això no m'agrada, perquè això és, per mi és adulterar la competició. Yeah. Jo, per mi, això és adulterar la competició, perquè imagineu-se que n'hi ha un equip que vaig el primer, que porta un número de punts, sí. i que ara, de repent, arriben i el que va a segon o tercer estiga a dos o tres punts. Són grups de 14 equipos. Mm. Són 26 partits. La meitat més ho són 14. Mm. Eh? Queden 36 punts per disputar. No n'hi ha opció per ningú ja. Mm. Ni dels que estan per a baixar ni que estan per a pujar. Mm. Per això dic jo que a mi no m'agrada això. No m'agrada, la veritat. Perquè és que són 36. De 78 punts, ne queden 36 per jugar. Entonces. Me te di, Juan, que des del punt de vista de meu, per exemple, que jo jugo en un equip, a lo millor n'hi ha gent que pensa que no és just, però jo, per exemple, ara en el meu cas anem primeres, podria ser que la segona volta perguerem tot, podria ser, però jo també pense, tot el que hem fet fins ara, a la basura, perquè hem que seguir un any més en segona, poder tindre l'oportunitat de pujar a la primera. Jo ho entenc, que n'hi haurà equips com a lo millor el Castelló va al segon en la meva lliga, i si nosaltres quedarem primeres dirien, a lo millor, en la Lliga sencera, que en puc guanyar nosaltres, qui sap. És que no se trata, és que van per davant, se trata també és que van per raere i que baixen de categoria, a lo millor, per un punt, quedant-se en 36 per jugar. Clar, jo s'entenc, jo te dic que això, des del meu punt de vista, després n'hi haurà gent que, depèn de la situació, li pareixerà millor o pitjor. Però, clar, jo, per exemple, pense, ojalà torne la Lliga i encara que siga a jugar. Estos home, quatre partits que queden i... Jo el que desitjo és que s'acabi tota. Sí, ojalà se poguera, ojalà. Ojalà. Però molt difícil ho veig. I una cosa per tu. A veure. Apunta. Espera, que tinc que tapar el boli. Apuntat. Agarra't bé. Sí, ha entrat en la web de la federació, com acostumbre. Sí. Ha entrat en la pàgina, en lo que és el Levante, Unió Deportiva, femenino. Sí. I ha vist que Clàudia, Salvador, Queralt, està en autonòmica. Per lo menos sí. En la plantilla d'autonòmica. Ella mos digué que anava a jugar a l'equip nacional i jo també vaig mirar i tal. I jo el que pense és que segurament li hauran fet normalment, quan vas a aquests equips, jo també m'han fet alguna vegada alguna proposta que ha sigut, pues vine a l'equip autonòmica i per poder pujar a la nacional. Igual, jo imagine que
haurà anat, perquè passar de segon regional a segon divisió quasi a nacional és molt. Sí. A lo millor li han fet fitxa d'autonòmica i si va millorant i tal, i quan s'agarra ritme, pues ja li fa, igual pot pujar igualment a nacional. A lo millor no, segur, perquè està a vistió que està en la plantilla sí, clar, d'autonòmica. Jo crec que serà això, perquè vaig agarrar minuters, vaig jugant i tal, quan només se puga i ja, pues això. És normal això. Sí, sí, clar, seria un vot molt gran, però... Lo que passa és que, claro... Aleshores sí. Mar, l'autonòmica no juga... No, no, la llei autonòmica tampoc. No. Estarà parat igual. Només clar, la Iberdrola. També pot ser que li digueren, pues, vine a entrenar, si no sé com ho tenen, igual la nacional pot entrenar, no sé, no tinc idea de com està funcionant. És que, Mar, és que és molt difícil d'un equip de segon regional, encara que vaig ahir davant. No, clar que sí, és molt difícil. Que fiquen a jugar en nacional. És molt també difícil, tinc que dir que Clàudia té nivell autonòmica perquè ha jugat en el Viensa, però sí que és veritat que se perd molt de ritme. Jo no, he perdut molt. Ara mateix si tinc que tornar directament i seria molt de vot. Però les categories, tu saps com està l'assumpte. Les categories, sí, sí. D'una categoria a una altra... Sobretot se nota en la intensitat i en el ritme de jugar. Això tindrà que guanyar-ho a poc a poc, ella. Bueno, pues això bueno, és el que jo tenia que dir. Bé, ja estem en el temps d'acabar. Si voleu que nomenem una miqueta la Copa al Rei, perquè tenim ahir el Llevant que ha passat a les semifinals. És un equip valencià que, bueno, diuen que ha sigut una cosa històrica. No recordo jo que el Llevant també ha plegat tan junt en la Copa esta. No recordo. Només fa que 83 anys. 83 anys que arriba a semifinals. Que juguen semifinals. Pues 83 anys, i clar, pues això... Fa molts d'ells el partit més important de la seva carrera, quasi. Clar. És de valorar. I bueno, ara tenen el Bilbao, no? És el Bilbao, Juan? Ara el Bilbao. Sí. Jo vaig dir que per mi el Bilbao era el gran favorit per guanyar la Copa i quasi el tiren. Menos mal que l'últim minut marcaren. Si doneu compte que de 4 partits, 3 de quarts de final, 3 han sigut en pròrroga, eh? Sí. Hasta el Barcelona patint. Està molt igualat. L'únic que no havia fet això era el Sevilla. I ara per postre li s'ha lesionat un jugador molt important pel Sevilla, que és Ocampos. Bueno, ara la semifinal és a partit doble i ahí sí que ja els poderosos ja, bueno, poden traure sí, a rellu. El partit el de tornar el té en casa. També és veritat que digué l'entrenador del Llevant que per aquest partit contra el Villarreal havia apostat per els que estaven jugant la Copa Estara, no per el seu equip titularíssim de normal. Sí, entonces, sí. A veure si contra el Bilbao torna a fer el mateix o ja aposta per el seu equip, el equip titular. Bueno, també s'alegrem també no sols per el Llevant exclusivament, sinó perquè el que ha dit Ramiro quan estàvem en la tertulieta és que el secretari tècnic del Llevant és Manolo Salvador. Manolo Salvador, que és un xicón de Sidi de Faura, que, bueno, és el pare de Clàudia, i també pues, donar-li un aplaudiment a la plantilla que ha pogut crear ahir en el Llevant, que està donant pues, bon rendiment, no? Perquè no tenia bons resultats a l'inici de la Lliga, però ara ja està agarrant el vol, no? Pues encara m'he enterat jo d'una altra cosa. Que un entrenador del cos tècnic de l'Atlètic de Bilbao és d'Almenara. Exactament. Jo no tenia ni idea. Dime qui és que li dic que demani camisetes per ahí. Sí, Mar, és un xicón que tenia Marcelino quan estava així a València... Sí, senyor. I ara s'ha posat a entrenar allí el Marcelino i l'ha tornat a cridar. Collins, molt bé. Sí. Si vols ja t'he dit el nom, quan te'l sàpia. Ah, vale, tu dime-ho a veure si aconseguis que algú. Bueno, pues això, desitjar-li que el Llevant tinga una bona eliminatòria i estaria bé
que aplegara a la final, no? I que agarri un disgust el d'Almenara, que agarri un disgust el d'Almenara, senyal de què passaria al Levante. Exacte, no, bueno, nosaltres, jo què sé, el Levante està així. És que jo, el meu equip, Mar, és el València, bueno, el meu, anem a veure, de tota la vida aficionat ha sigut el València, però el Levante també, perquè quan tenia menut, és que mon pare també jugava al futbol, i me portava al Vallejo. El Vallejo, saps què era, Mar? No. El Vallejo era el camp de del Levante, el primer camp que va tindre. Ah, no, no tenia ni idea. Sí. I, bueno, com mon pare a vegades me portava allí també, pues sempre el tinc en el record, no?, al Levante, i, sí. Bueno... Si no guanya el València... Sí, sempre hi ha un equip que també te crea té simpatia per ell. Sí, però bueno, este és perquè anava jo de crio al camp també, al futbol. No res, i la Lliga, pues ja ho veig, xau. La Lliga ahí està a l'Atleti de Madrid, que ell va pedalejant i igual té que vinguin pujades que baixades. L'Atleti de Madrid... A veure, manté 4 o 5 o 6 de Covid, eh? Bueno... Sí, sí. Bueno, és igual. Entretant no agarre Covid el porter. Ha sigut el porter? No, el porter no. Perquè tots els altres jugadors tenen un substitut de primera línia. El porter sí que ja dubte jo que tinga un substitut, no? De tanta categoria, però... De tanta segur que no. Les altres posicions, isca el que isca, són tots de primer nivell. Bé, pues no res... Una tertúlia més, espero que se vols que heu passat bé també vosaltres i esperar a veure quins aconteciments tenim esta setmana per a la pròxima tertúlia del pròxim dilluns. A la vora, si li donem més, una miqueta més de canxa a la setmana que ve a Mar. Sí, home, pues... Que avui ha parlat molt poc, avui. No, home, però perquè estava escoltant ahí, enterant-me de la vida de Ramiro. Això anava a dir que Mar lo que estava avui fent és fent un màster de... Ja, agarra punts i tot. Un màster d'informació de lo que la història del futbol, no? D'ací. Clar. Que sempre si me pregunten ja seria una experta. Clar, clar. Hi ha que saber també d'on venim. Hi ha que saber d'on venim. I si no me preguntes a mi. Això sí. Tu tens molt per contar-me. Això també, això també. Bueno, Mar... moltes gràcies, A tu, i bueno, ara quan penxes, seguix amb les olivetes i les rellenes i... Sí, ja se n'ha anat hasta el sol, està parlant un rato i sí, se n'ha calfat. Però no s'agarra fred, no? No s'agarra fred. No, estic bé, així té solet. Vale, va. Bueno, Mar, moltes gràcies i cuida't esta setmana. Igualment. Que el virus este és molt perillós, que la gent jove també li ataca, Sí, sí, sí. I, Juan, tu també. Tu continua ahí fent vacunes. Bueno, havíem estat parlant amb els nostres amics Agustín i Vicent. Sí. I m'havien fet un pedido de dos o tres vacunes. Sí, ja. Però cada un, perquè alguna pot fallar, saps el que ho he dit, Ja. Claro, Veig com ho tens això. Tu no digues res, perquè si no es dirien que s'han colat. Home, el que no tenies que dir res, tu, a veure si ara resulta que així a ma casa van fent cola pa veure si es donen vacunes. Tu. Home, no, això queda entre nosaltres. No, però t'estic dient que no digues res, per dalt, perquè no s'enteren. Anem a veure. jo no li ho diré a ningú, Mar, perquè... No. Mar, com és de jove, ella no entra dins de l'edat de la vacuna. El que tens que dir-lo és que no me nomenen tant en la tertúlia de Sempre es plou quan no fan escola. Això és perquè te volen molt, Juan. Jo ja ho sé, que m'aprecien molt el mateix que jo a d'ells. Moltes gràcies i cuideu-vos un muntó, Molt bé, Enrique. Vale, que passeu bé. Adéu. Adéu.